Benvinguts i benvingudes al Picalletres. Avui fem el sisè programa de la temporada. Ens acompanyen el grup B de l'Institut Bosch de la Coma amb la Paula, la Laia i en Lluc. Un fort aplaudiment per ells. I també hi tenim el grup C de l'Institut La Garrotxa amb l'Abril, la Paula i en Ferran. Recordem també que avui coneixerem els quatre semifinalistes que aniran a la semifinal i ho farem acompanyats de l'Institut d'Estudis Catalans. Aquí tenim una mostra del seu llibre d'ortografia i dit això, preparats per aquí? Sí, nerviosos, nervioses en aquests moments? Una mica, per aquí sí, en Lluc està molt seriós. Què et passa, Lluc? Tot bé? Sí, concentrat? Perfecte. Per aquí què tal? Institut La Garrotxa, Abril, Paula, Ferran, tot bé? També nervioses, nerviosos? Una mica... Segur que ho fareu molt bé. Doncs som-hi. Comencem ja amb el nivell 1. Recordem aquest nivell molt fàcil, paraules molt fàcils. Podem assolir un màxim de 10 punts, paraules de 5 lletres i amb infinitiu, no hi ha homòfons, paraules que tots i totes coneixeu seguríssim. I començaríem per aquí, Paula, amb la primera paraula per tu, que és algú. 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 A-L-G-U amb accent. Molt bé. Abril, tenim la paraula obrir. Obrir. O-B-R-I-R. Molt bé, també. Laia, flash. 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 F-L-A-X. Incorrecte, t'has menjat una I entre la A i la X. Llàstima, no passa res de moment. Val més equivocar-se en aquest nivell, que encara és prou fàcil. M'enduc el comodí al tortell de Can Carbasseres, però la Laia pot continuar concursant. I passem cap aquí. Paula, tenim dansa. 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 D-A-N-S-A. Molt bé. Lluc, última paraula per tu. Coreà. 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 C-O-R-E-A. C-O-R-E-A. Incorrecte, no pots tornar a començar la paraula. Aquesta paraula acaba amb una A amb accent. Llàstima aquest accent que ens ha jugat una mala passada. Em quedo amb el teu comodí. I ara sí, anem amb l'última paraula per en Ferran i tenim àmbit. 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 Amb accent M-B-I-T. Molt bé, per aquí. Un fort aplaudiment. Acabem aquest primer nivell 1, nivell prou fàcil, com ho heu vist per aquí. Encara paraules que tots coneixem, que tots sabem lletrejar, sí? Teniu cares d'haver vist un fantasma, quasi bé, sí? Però estem bé tots per aquí, sí? Per aquí què tal? Bé, no? Val, perfecte. Doncs anem ja cap al nivell 2. Aquest nivell 2, recordem, encara és un nivell fàcil, paraules fins a 8 lletres, verbs en infinitiu, encara no hi ha homòfons, i per tant comencem per aquí, Paula, amb becaina. B-A-C-A. Incorrecte. Aquesta paraula, la primera vocal que té, és una E i no una A. Llàstima, aquestes es i aquestes as. M'enduc el comodí de la Paula, però ella pot continuar concursant, per tant un fort aplaudiment. El grup B de l'Institut Bosch de la Coma es queda sense comodins. Nois i noies, tranquils, tranquil·les. Veig la Laia amb una cara de patiment, no passa res. Podeu continuar concursant, teniu una altra oportunitat tots tres. I aniríem cap aquí amb loteria. Loteria. L-O-T-E-R-I-A. Molt bé, continuem. Oportú. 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 O-P-O-R-T-U amb accent tancat. Molt bé, també. Cap aquí tenim artèria. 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 A-R-T-E amb accent obert. R-I-A. Molt bé, també. Lluc, esposa. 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 E-S-P-O-S-A. Perfecte. Última paraula, Ferran. Desarmar. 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 D-E-S-A-R-M-A-R. Molt bé, també un per aplaudiment.
Ho heu fet tots i totes molt bé, de moment, i passem cap a l'embarbussament. Recordem l'embarbussament, aquí tenim les targetes, tenim una cap aquí i un altre cap aquí, el podeu llegir i decidir quina serà la persona que dirà aquest embarbussament en veu alta. Recordeu que no l'heu de dir de memòria, simplement llegir-lo. Per tant, cap aquí a la meva dreta, Institut Bosch de la Coma, qui serà el que el llegirà? Jo. Molt bé, doncs Laia, endavant. Els elàstics blaus són fantàstics, entusiàstics, gimnàstics i termoplàstics. Perfecte. Sumem 25 punts amb aquest embarbussament i anem cap a l'Institut La Garrotxa. Qui serà en Ferran? Perfecte, preparat? Doncs endavant. Què coi fas al cocotar? Si un coco cau d'un cocoter, et farà un bon cop al cap. Molt bé, també. 25 punts més que sumem per aquí. Com heu trobat aquests embarbussaments? Bé, sí, no? Encara són prou fàcils les paraules que ens surten en aquest moment. Doncs ja anirien cap al nivell 3. Aquest nivell 3, paraules de màxim 10 lletres, podem sumar 30 punts, encara són prou fàcils, verbs en infinitiu, no hi ha homòfons, per tant, si esteu preparats i preparades tots, sí? Doncs som-hi, endavant. Paula, pallassada, pallassada. Pallassado, P-A-L-L-A-S-S-A-D-A. Molt bé. I continuem, Abril, imprimible. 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 I-M-P-R-I-M-I-B-L-E. Molt bé, també. Laia, fantasmal. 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 F-A-N-T-A-S-M-A-L. Continuem, Paula. Galàctica. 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 G A, L, A amb accent, C, I, C. Incorrecte, t'has menjat una T entre la C i la I. Llàstima, Paula, m'enduc el teu comodí. Els teus companys del públic t'animen, així que endavant, continuem, Lluc. Portuguès, portuguès. Portuguès, P, O, R, T, U, G, U, M, accent, tancat, S. Incorrecte, aquesta S sí que porta accent, però és obert. Llàstima d'aquest accent, Lluc, t'hem d'acomiadar, però no sense abans, amb un fort aplaudiment. I tenim una última paraula per en Ferran. Ferran, encadenar, encadenar. Encadenar, E, N, C, A, D, E, N, A, R. Molt bé, també. Molt bé, de moment tenim a tots els concursants encara de l'Institut La Garrotxa, tenim a les dues noies del Bosc de la Coma, així que passem ja al barbarisme intrus. Recordem, el barbarisme juguem amb el pulsador que teniu tots aquí davant. Jo us diré tres paraules i m'heu de dir quina és el barbarisme intrus d'aquestes tres, d'acord? Preparades per aquí també, tot a punt? Doncs som-hi. Tenim pàrraf, blues i casc. Pàrraf, blues i casc. Molt bé, per aquí. Paula, ho tenies molt clar, quina és el barbarisme intrus? Pàrraf. Pàrraf, per què seria aquesta? Paràgraf. Paràgraf, jurat. És aquest el barbarisme intrus? Correcte. Escoltem la correcció del jurat. En català, de la secció o subdivisió d'un discurs, d'un text, que forma una unitat pel fet de tractar d'un punt en particular, en diem, efectivament, paràgraf i no pàrraf. Molt bé, ben jugat. Passaríem a la següent seqüència de paraules amb massilla, virgueria i gip. Massilla, virgueria i gip. Noies, per aquí. Quina seria el barbarisme? Virgueria. Virgueria, per què seria aquesta? No ho sabem. Doncs jurat, ens ho diria. Virgueria,
Correcte. Escoltem la correcció del jurat per saber per què és aquesta la paraula. En català, de l'obra feta amb una gran delicadesa, en diem filigrana i no virgueria. Molt bé. Sumem, doncs, 25 punts a cada equip. Arribat aquest moment i parlant dels punts, doncs, anem a conèixer quines són les puntuacions que tenim fins ara, us sembla? Sí, doncs, jurat, quan vulguis. D'una banda, el grup B de l'Institut Bosch de la Coma d'Olot ha aconseguit sumar fins ara 160 punts. I de l'altra banda, el grup C de l'Institut La Garrotxa, també d'Olot, ha aconseguit sumar fins ara 200 punts. Doncs ara sí, ja passem als nivells amb una mica més de dificultat. Anem cap al nivell 4. Aquest nivell 4, com ja hem dit, és una mica més difícil. Paraules més llargues, de fins a 12 lletres. Recordem sobretot les dièresis, els guionets. Poden haver-hi formes conjugades. Una mica més complicat, però tot i així segur que són paraules que també heu sentit i que en sabreu lletrejar molt bé. Començaríem per aquí amb pastisseria. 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 P-A-S-T-I-S-S-E-R-I-A. Correcte. Abril, paraula per tu, subsistència. Subsistència. S-U-S. Incorrecte. Entre la U i la S hi va una B que no has dit. Llàstima, t'has fet un petit embolic, però m'enduc el teu comodí i continua jugant. Continuem, Laia, a castellanar. A castellanar. A castellanar. A, C, A, S, T, A, L, L. Incorrecte, la vocal que hi ha entre la T i les dues L's és una E i no una A. Llàstima, Laia, t'hem d'acomiadar perquè ja no et quedava comodí. No van sense un fort aplaudiment. Som-hi, Paula. Voluntariat. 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 V-O-L-U-N-T-A-R-I-A-T. Molt bé. L'altra, Paula, t'has quedat sola, jugant ara mateix. Tot i així, som-hi amb una paraula per tu. Glorificació. Glorificació. D'ajuda tindries acció de glorificar, de donar glòria, l'honor, admiració, fama a una persona o una cosa. Glorificació. Glorificació. G-L-O-R-I-F-I-C-A-C-I-O amb accent tancat. Molt bé. L'última paraula, Ferran, xantatgista. Xantatgista. Persona que fa xantatge, que exigeix alguna cosa a algú amb l'amenaça de fer pública alguna cosa que el pot perjudicar. Xantatgista. Xantatgista. X-A-N-T-A-T-G-I-S-T-E. Molt bé. Doncs no, pensàvem que sí, però t'has equivocat. Aquesta paraula acaba amb una A i no amb una E. Exacte, aquesta A. Llàstima, m'enduc el comodí. I passem a una altra prova, que és l'errada oculta. Aquí tinc unes targetes. En primer lloc, Paula, la que juga en aquest cas ets tu, tot i que estàs sola, targeta per tu. Aquí, recordem, podem assolir un màxim de 25 punts. Les paraules que tens són efeminat, assemblea i corrosiu. L'opció A, efeminat, en vez d'anar amb E, va amb A. Ho té clar, la Paula, efeminat, en comptes d'una E, una A, jurat. És aquesta l'errada oculta? Doncs no, no és aquesta l'errada oculta, rebot. Rebot. Em passes la targeta, si us plau, i cap aquí. Teníem efeminat, assemblea, corrosiu. Creiem que és assemblea, que va amb E, la segona. La segona, una E, jurat.
correcte. Sumem aquests 25 punts i encara teniu una altra oportunitat, que és la segona targeta. Tenim les paraules instal·lar, poliesportiu, natges. Instal·lar, poliesportiu, natges. Recordem que a casa també podeu jugar, esteu veient les paraules en pantalla. Ho tenim clar per aquí? Sí. És l'opció B, poliesportiu, que hi falta la E. Hi falta una E, o on hi faltaria aquesta E? Després de la I. Després de la... de quina I? La primera o la segona? La primera. Després de la primera I, una E. Jurat. Correcte, també. Sumem, doncs, en aquest cas, 50 punts per vosaltres. Ben jugat. Ben jugat, Paula, també. No et posis nerviosa, estàs sola, però ho pots fer encara molt bé. I passem ja al nivell amb més dificultat, al nivell 5. Recordem, aquest nivell podem assolir un màxim de 100 punts, són molts punts encara, paraules de 12 lletres. Recordem també les petites coses que a vegades ens n'oblidem i ens poden fer passar una mala passada. Tenim dièresis, guionets, formes conjugades, així que anem amb compte. Paula, estàs a punt, preparada? Nerviosa en aquests moments? Una mica. Una mica, clar, estàs sola a més, no et preocupis. Paraula per tu, universalització. Ajuda, sisplau. Acció de fer universal, és a dir, d'estendre alguna cosa a tots els éssers en general. Universalització. Universalització. UNIVERSALIZACIO, amb accent tancat. Molt bé. Molt bé, la Paula, tot i estar sola i tenir la pressió aquesta, ho has fet molt bé. Passem cap aquí, Abril. Cascavellada. Cascavellada. Ajuda, sisplau. Conjunt de cascavells en els collars o pitrals dels cavalls, dels muls. Cascavellada. Cascavellada. CASCABELLE. Incorrecte, la B és baixa. Llàstima, Abril. En aquest cas, com que... Adéu, Abril. No m'ha donat temps ni d'acomiadar-la, però bé, gràcies també a l'Abril, un fort aplaudiment per ella. Paula, un altre per tu. Volca vagonetes. Volca vagonetes. Volca vagonetes. Concursants, els dubtes en veu alta, tipus una vegada s'ha repetit la paraula i per tant ja es comença a lletrejar, compten com a errada. En aquest cas, aquí no hi anava cap E. Llàstima, aquest dubte, si t'ha jugat una mala passada, Paula, t'hem d'acomiadar i ja podries sortir, et recuperarem al final del programa i seguim amb l'Institut La Garrotxa. Continuem per aquí, tenim la paraula subterràniament. Subterràniament. Ajuda, sisplau. Per sota de terra. Subterràniament. S-O-B... Incorrecte. La primera vocal d'aquesta paraula és una U, no una O. Llàstima, Paula, també t'hem d'acomiadar i ens queda un únic concursant, en Ferran. En Ferran té el públic a la butxaca, únic concursant d'avui. Ferran, encara pots aconseguir molts punts pel teu institut i classificar-vos a la semifinal. Així que som-hi. Intel·lectualitat. Ajuda, sisplau. Conjunt dels intel·lectuals d'una ciutat, d'una nació. Intel·lectualitat. Intel·lectualitat. I-N-T-E-L-C-T. Incorrecte. La L és geminada i abans de la C hi va una E. Llàstima, en aquest cas un fort aplaudiment per ell que està sol. No cal que marxis, Ferran. Recuperem els altres concursants. Ja podeu entrar. Què tal? Com ho heu vist? Fàcil? Alguna paraula més que d'una altra, potser? Sí? Per aquí, què tal? Tot bé? Sí? Us ho heu passat bé? Almenys hem passat una bona estona? Bueno, doncs... Jurat, si et sembla, faríem un recompte de punts per saber quines han estat les puntuacions de l'Institut Bosch de la Coma i l'Institut La Garrotxa.
Les puntuacions finals del programa d'avui són les següents. D'una banda, el grup B de l'Institut Bosch de la Coma d'Olot acaba la seva participació al programa havent sumat 340 punts. I de l'altra banda, el grup C de l'Institut La Garrotxa acaba la seva participació havent sumat 290 punts. Doncs molt bé, ben jugat a tots i a totes. Jurat, si et sembla, passaríem a saber quines són les puntuacions del Pica Ranking. Després d'aquest programa, el Pica Ranking queda configurat de la següent manera. Aquests són els quatre centres semifinalistes. En quarta posició, el grup B de l'Institut La Garrotxa d'Olot amb 530 punts. En tercera posició, el grup A també de l'Institut La Garrotxa d'Olot amb 550 punts. En segona posició, el grup A de l'Escola Cor de Maria d'Olot amb 575 punts. I en primera posició, el grup B també de l'Escola Cor de Maria d'Olot amb 580 punts. Un fort aplaudiment pels que han guanyat. Doncs moltes gràcies a tots i a totes per concursar avui aquí amb nosaltres. Esperem que almenys ho hagueu gaudit. I nosaltres ens veiem al proper programa.